Bon dia, Teresa. Bon dia, què tal? Estem aquí amb la Teresa Canturri i ens explicarà tots els projectes que porta fent darrerament com a fotògrafa, sobretot sobre els barris de Collblanc, la Torrassa i els seus projectes futurs. Endavant, quan tu vulguis. Bé, doncs res, va ser una idea que va sorgir, que fa molts anys que jo duia al cap, perquè jo veia que la gent gran del barri anava desapareixent, esclar, tots ens fem grans, i anava desapareixent la gent gran, i llavors vaig dir, jo haig d'aconseguir entrevistar aquestes persones que em facin, que m'expliquin alguna petita anècdota del barri i fer-los un retrat, perquè sempre he dit que per mi la gent del barri, la que em trobo cada dia pel carrer, és molt més important que el jugador que fa un gol, que farà un gol però a mi aquest senyor no m'hi diu res. Llavors la gent del barri, els anònims, realment per mi tenen més valor i més importància. I així va ser com vaig llançar-me a fer aquesta bogeria, perquè Déu sap el que m'ha costat, però ho vaig aconseguir. El primer llibre publicat és el de retrats de la Torrassa. Sí, del meu barri. Del teu barri. Exacte, sí. I la veritat és que va tenir molt bona acceptació amb els veïns. La regidoria em va oferir el local per fer la presentació i l'exposició i tothom ha quedat molt content, fins i tot es veu que hi ha hagut gent que s'ha queixat perquè no el vaig entrevistar, no? Però esclar, tampoc els coneixia tots, no? Quan va sortir publicat aquest llibre de la Torrassa? Va ser el juny de l'any passat, tot just fa un any. I quants retrats, amb quanta gent vas aconseguir parlar? Amb 30 persones i a més de diferents edats, amb la qual cosa em van donar una visió en el temps del barri des d'abans de la guerra fins pràcticament l'actualitat. Tinc que destacar l'entrevista entranyable amb la senyora Maria Beguer, la senyora de les màquines de cosir, amb 97 anys, que la vaig poder entrevistar, que tenia el cap molt clar i que malauradament ens va deixar una setmana abans de presentar el llibre, amb la qual cosa els seus fills estaven superemocionats i agraïts. Perquè vas aconseguir parlar també amb... Hi ha molta presència de persones grans, sobretot. Sí. Fins i tot, tu saps el nom, me'n recordo d'una dona que vas entrevistar que va estar recordant fins i tot els bombardejos a la Torrassa. Sí, la senyora, espera que ara no em sortirà el nom, que viu allà al carrer Salvador Seguí, que ella era petita i va caure una bomba a casa seva, amb la qual va matar el seu avi i a la seva mare, crec, si no recordo malament, i ella es va salvar de miracle, no? És que ara no me'n recordo el nom, tinc molt mala memòria. Agafarem el llibre. Sí, exacte, sí. Però llegeixes tots els relats i, esclar, te n'enteres de moltes coses del barri que no coneixies, que et semblen, diguéssim, no pintoresques, però sí curioses i molt interessants de saber. La veritat és que de tant en quant me'l rellegeixo perquè són històries molt agradables. El teu treball, sobretot, és a través del retrat. El fil conductor és un llibre de retrats. Evidentment. I aconsegueixes l'expressió... Sí, és el que dic, a mi el que em fascina és retratar l'ànima de les persones, oi? Per això, a més, vaig triar no fer la foto d'estudi, no fer una foto de pose preparada, sinó fer el retrat mentre aquella persona m'estava explicant i parlant. I en el moment en què la persona està més distesa i se n'oblida que té una càmera davant, és quan realment tu arribes a l'ànima d'aquella persona. Aquell és el retrat que a mi m'interessa. Tries el blanc i negre. Sí. Evidentment, el blanc i negre per a retrat sempre ha sigut la manera més directa de plasmar l'expressió, el gest, el sentiment. O sigui, no ens distraiem amb els colors, que els colors el que fan és distreure l'ull, i l'ull es fixa realment amb les expressions, amb els gestos, amb les marques de l'edat, del temps. Pel retrat és meravellós. Tu tens aquest projecte i per finançar-te'l fas tota una tasca de picar portes a comerços per buscar els patrocinadors, però dins del mateix barri. Dins del mateix, evidentment, jo malauradament no tinc feina,
perquè la meva professió amb l'era digital pràcticament s'ha mort, els clients ja no ens contracten. Llavors, esclar, com que no tinc recursos i em feia molta il·lusió fer aquest projecte, vaig dir que els tenia que buscar d'alguna manera i vaig pensar que la gent del barri, els mateixos comerços, eren els primers interessats en què ells apareguessin com a patrocinadors del projecte. I picant portes i algun quin altre xasco també, perquè la tasca comercial és molt desagraïda, però també alguns comerços van col·laborar molt contents i sense cap mena de problema. Aquest llibre de la Torrassa en concret, on el tens distribuït? Per si la gent vol aconseguir-ho... Sí, l'editorial Círculo Rojo es pot demanar per la web, es pot demanar al Corte Inglés, es pot demanar a Amazon, a tot arreu, i me'l poden demanar a mi, que també en tinc. Molt bé. O sigui que cap problema. I està catalogat a les biblioteques de la Diputació. Després d'aquest projecte de la Torrassa, surt la proposta, el projecte del llibre del Mercat de Collblanc. Exacte. Explica'ns una miqueta com va anar. Una mica era la mateixa idea, perquè Collblanc, vulgues que no és el barri lligat a la Torrassa, encara que sé que en els anys hi ha hagut molta rivalitat entre els dos barris, però realment per tots Collblanc és el nostre barri, que en una època fins i tot va ser més elitista, que hi havia les millors botigues que podien haver-hi a Barcelona, estaven a Collblanc, no? Collblanc és el barri del mercat, és el barri de fer la passejada, de la trobada de veïns d'amunt i d'avall, és el barri que ens porta cap al metro i el bus per anar a Barcelona, o sigui, és el barri que encara que siguis de la Torrassa has de passar per allí i també tens algun tipus de lligam emocional, no? Llavors, esclar, Collblanc bàsicament és el comerç, és el comerç i el mercat, amb la qual em vaig plantejar que aquí on tenia que plasmar la història del barri érem la gent dels comerços i la gent del mercat. I et vas presentar al Mercat de Collblanc, els hi vas fer la proposta. Exacte. I te la van acollir. El director del mercat li va encantar i em va oferir l'espai que hi ha avui dintre el mercat per fer la presentació i l'exposició. I la majoria de gent del mercat i botigues emblemàtiques, que ara no diré els noms, però botigues emblemàtiques del barri, unes quantes, també van voler participar i col·laborar. Quant de temps et va agafar fer tota aquesta experiència del Mercat de Collblanc? Sí, uns 3 mesos llargs, i treballant a tope, sí. I finalment surt el llibre. Sí. Quan va sortir? El 5 de desembre va ser. El 5 de desembre, sí. D'aquest any passat, del 2015. Sí, del 2015, sí, exacte. I el mateix també està a les biblioteques i tots molt contents i agraïts de que la història i aquestes persones que, recalco, anònimes pel gran públic, però per la gent que vivim cada dia no són anònimes, passaran a la història, perquè el llibre ja està allí, i està a la biblioteca, o sigui que hi serà sempre. I ara el projecte que tens entre mans, Teresa? M'he liat la manta al cap i ara atacant amb Santa Eulàlia, que també faig el mateix projecte. Santa Eulàlia també és un dels barris més antics de la ciutat, un barri també amb molta vida i molta història, i en ello estoy, i de fet el Centre Cultural de Santa Eulàlia ja m'ha ofert la presentació i l'exposició el 20 d'octubre, o sigui que ja cal que... Tens fet ja tota la recerca, les fotografies també al voltant del Mercat de Santa Eulàlia o...? No, o sigui, aquí seré més ampli perquè Santa Eulàlia, diguéssim, té més vida a més del mercat, vull dir que faré una mica com a la Torrassa, la gent anònima, que no és anònima, que pel barri és molt. Santa Eulàlia és un barri on hi havia molta indústria textil, també hi havia associacionisme, diguéssim, més semblant a la Torrassa, diguéssim, que a Collblanc, no? I amb això també tinc que dir que una marca important de fotografia m'ha prestat un dels seus equips perquè les fotos ja sortim amb una qualitat bàrbara i
Contentíssima. I il·lusionada i una mica amb els cabells de punta, sobretot per la tasca comercial. Però bueno. Has de fer de tot. Sí, exacte. Fotògrafa i comercial. Exacte. Són els nous temps. Sí, exacte, sí. Moltíssimes gràcies, Teresa, i enhorabona pel teu excel·lent treball. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Fins aviat.